ponemos. La primera soco, ¿qué? La primera pedra. Podríem dir que la primera llesqueta, que ja saps la niña que cap així. Tiene que decir fuerte. ¿Cuántas niñas es? Por lo que fui en el montador. Hay manen ahí. Va ben massissa. Va ben massissa ahí. Bueno, vale. I esta nit tu com estàs visquent-la? Home, això és un dia irrepetible i inolvidable. Això és la il·lusió que teníem des de ben petits, que ens vam apuntar ahir per a fer festeros i avui s'ha fet realitat. Això és molt gran. I l'ambient? También, com podrán poner, ya primer parables para describir això. Con tots seran, inclús un poc més. Diu el dicho, a plegar i viure la festa, no? Així és. Hem aplegat i hem vingut la festa perquè estaven esperant-nos tots. I seguireu visquent-la, no? Home, per suport, ara queda lo millor. Sant Antoni ja tenim ahir l'any que ve. Primer hi haurà que plantar la foguera. Dia 1 plantarem el primer pis i a partir d'ahir ja, a poc seguit, fins el dia de Sant Antoni, el dia seguit, ja va tot encarregat. Molt bé, pues, com sempre, n'hi ha que donar l'equip de guerra. Vámonos. Una, dos i tres. Vítor i Vítor, el nostre patró del poble! Vítor! Que no, sentaros no, que Llega la niña,